Avui farem un plat que s'ha posat força de moda en els restaurants, sobretot en els restaurants de menú. I s'ha posat de moda perquè és un plat econòmic, no és difícil de fer, simplement vol una mica de temps. A més, és un plat que no es diu exactament pel seu nom, sinó es diu per la seva textura. Avui farem melós de vedella, és a dir, galtes de vedella. Per a fer el melós agafaré 2 galtes de vedella que ja m'han netejat netes a la carnisseria. Necessitaré aigua i sal, brou de vedella o d'ossos, un got de vi negre i un gotet de vi ranci, una cabeça d'alls, una ceba, una bresa, una pastanaga, porro, una mica de farina per enfarinar les galtes i oli d'oliva. També necessitarem mantega, uns 40 grams, i una mica de sal i pebre. Començarem fent una salmorra, que és una dissolució d'aigua amb sal al 10%, és a dir, 1 litre d'aigua, 100 grams de sal. Ho barrejaré una mica amb el mini primer. I ara hi posaré les galtes. Amb això aconseguiré, per un cantó, salar les galtes de manera uniforme i per altra banda també que deixin anar les impureses que tenen, una mica de sang i... Ho tindré un parell d'hores a la nevera i després les trauré. Després d'un parell d'hores de tenir les galtes a la nevera, amb aquesta salmorra, veiem que han deixat anar una mica de sang i ara el que faré serà escórrer-les i eixugar-les per poder-les començar a cuinar. Les he enfarinat lleugerament i ara les poso en una cassola amb l'oli ja calent. El que faré serà només sellar-les per cada cantó. Reservem les galtes un cop estan ja sagedades. I ara la verdura l'he tallat tota a dauets i la faré sofregir en el mateix oli. La verdura ja porta un quart d'hora fent-se i ara hi tirarem el vi negre i el vi ranci. Deixarem que continuï coent i s'evapori l'alcohol. Fa uns 10 minutets que hem posat el vi, ja s'ha evaporat l'alcohol i ara hi afegeixo les galtes que havia reservat i hi tiraré el brou que pràcticament les cobreixi. Posaré també la bresa i ara això deixaré que es vagi coent, que es vagi reduint. Com a mínim ho tindré un parell d'hores que vagi fent. Això ja porta pràcticament una hora bullint i ara, com fem amb el caldo, aniré traient aquesta espumeta que ens fa de la cocció, aniré netejant. Molt bé, doncs ara ja vaig a retirar les galtes del foc. Al final les he tingut pràcticament 3 hores, l'última hora a un foc molt baix i així m'asseguro que quedin ben tendres. Les retiro i ara el que vaig a fer és passar la salsa, per un colador xinès per poder-la lligar amb la mantega. He tingut la salsa reduint-se durant 10 minuts, ha quedat ara ja amb una textura més espessa i ara ja amb el foc apagat hi afegiré la mantega i ho aniré batent amb les varilles. Ja tenim la mantega pràcticament desfeta del tot i ara ja ens posarem a tallar la galta i emplatar-la.
I ara ja començo a tallar les galtes que realment faran honor al nom del plat. Bé, han quedat supermeloses. Tindran cura de no trencar-les. I ara que ja tenim el melós al plat, el napem amb una mica de salsa, això ja al gust de cadascú, i el tindrem ja a punt per menjar. Molt bon profit!